No hi ha cap hàbit que puguis fer que duri menys de 2 minuts, però gairebé qualsevol hàbit es pot començar en menys de 2 minuts. Així que si has de fer exercici, per exemple, saps que sovint la gent torna a casa després d'un dia llarg de feina i diuen «Ostres, estic massa cansat per anar a córrer». Així que mai t'acostumes a fer-ho perquè penses «Buf, he de córrer ara 5 quilòmetres o alguna altra distància que em resulta molt farragosa». Per tant, en lloc de centrar-se en tot el que has de fer, només concentra't en els primers 2 minuts. I què són els primers 2 minuts d'un hàbit? En el cas de córrer, és que em poso les bambes, surto per la porta i tanco la porta. I si només fas això, no importa el següent pas que faci, perquè el que descobreixes és que la motivació sovint ve just després de començar, no abans. Sovint pensem que la motivació és alguna cosa que se suposa que hem de tenir abans de fer res, però la motivació vindrà com a resultat de fer una mica de la cosa que volem fer. Després podem confiar que la resta del procés fluirà fàcilment. Però el tema aquí és que la motivació necessària per començar un hàbit es té en el punt més alt just després del començament i la quantitat més alta de resistència per fer una tasca es té just abans de començar. Per tant, la clau per començar és fes-ho tan fàcil que no puguis dir que no.